Alex, aprenguem fets interessants sobre els animals. D'acord, fem-ho. Eva. Eva, ens hem oblidat d'una joguina. Anem a buscar-la. Vinga, vinga. Espera, Alex, sents aquest so? Sí. Això ha estat intens. Bé, què farem ara? Hem de convertir els animals de nou en joguines. Oh, ja ho sé, trobem una vareta màgica. Gran idea! Vinga, vinga, vinga! Jo! Sé, podem fabricar una vareta màgica. Vinga, Alex, anem. Perfecte, tallem-la. Més ràpid, sento els animals. Boila, la nostra vareta màgica. Espero que funcioni. Anem. Alex, ho sents? Sí, és tan aterridor. Qui creieu que és? Un lleó, un tigre o una pantera? Això és un lleó blanc. Uau, és veritat. Els lleons blancs són tan rars que durant molts anys la gent pensava que només eren un mite. La seva pell blanca prové d'un gen rar anomenat gen inhibidor del color. D'acord. Alex, són tan adorables. Potser els podem quedar? No, Eva, no podem. Hem de convertir-los de nou en joguines. D'acord. Són tan adorables. Hem de trobar-ne més. Anem. Anem. Això és una zebra. Sabies que les zebres tenen ratlles úniques igual que les nostres empremtes digitals? A més, les zebres són molt bones corredores, així que millor que correm. És hora de tornar-te. Això és un goril·la. Els goril·les són el primat més gran del món. Oh, au! Els goril·les es comuniquen amb més de 20 sons diferents. Els goril·les són superforts. Poden aixecar coses 10 vegades el seu pes. Els goril·les poden aprendre llenguatge de signes, utilitzar eines i resoldre problemes. Tornem-te a les teves joguines. Això és un os formiguer. Els ossos formiguers els encanten els insectes. Normalment mengen formigues i tèrmits fins a 30.000 al dia. No tenen dents. Utilitzen les seves llargues llengües enganxoses per recollir els insectes com un aspirador. Les seves llengües són molt llargues, fins a 23 polzades. És hora de tornar a la resta de les joguines. Mira això. És un pop gegant del Pacífic, el pop més gran del món. Pot créixer tant com un cotxe. Els pops poden canviar de color, textura, com les roques, la sorra i les algues. Oh, mira, realment ha canviat de color. Oh, està mullat! Això són alpaques. Les alpaques són herbívores. Són tan amigables que a vegades no els agrada estar soles i a vegades escupen. Les alpaques escupen quan discuteixen sobre menjar o espai. Primera mira, hi ha un coala amb el seu bebè. Els koalas tenen urpes afilades i extremitats fortes que els ajuden a pujar als arbres molt bé. Un koala nadó, anomenat Joey, neix amb la mida d'un caramel Jelly Bean. Que adorable!
Els koales dormen fins a 20 hores al dia. Pots creure això? Aquest és un camell. Els camells són superbevedors d'aigua. Poden beure fins 52 galons d'aigua d'una vegada. Els camells poden portar persones i subministraments en viatges pel desert. Fa tanta calor, però els camells poden aguantar temperatures molt altes i mai es cremen pel sol gràcies al seu pelatge espès. Anem a portar-te de tornada amb els teus amics. Jo. Estimo la meva joguina de drac. Oh no, la meva joguina de drac està viva. Oh, Oh, Déu meu, què fa això aquí? Espantós! Això no sembla una de les meves joguines. Lleva, aquesta és la meva nova joguina drac. Gràcies per salvar-me. Ho has vist? Aquest és un cavall Clydesdale i una vaca. Un cavall Clydesdale podria ser tan alt com un jugador de bàsquet i pesar com un cotxe petit. Podrien arrossegar carretes molt pesades, eines de granja i fins i tot carruatges plens de gent. Les vaques podrien ser molt grans i pesar com un cotxe petit també. Els seus cossos són molt poderosos. Ei, tu! Atura't! He de convertir-los de nou en joguines ara mateix o si no ho trencaran tot. Aquest és un drac de Komodo. Els dracs de Komodo són els més grans. Sargantana de la terra. Les seves cues són tan poderoses que una bufetada pot tombar un animal gran sencer. A més, oloren amb les seves llengües. Poden córrer ràpid, nedar bé i fins i tot enfilar-se als arbres. Sí. 9, 10, 11. Sí, els hem recollit tots. Nois, fem un petit qüestionari per veure si recordeu els noms dels animals i les dades sobre ells. Com es diu aquest animal? Aquest és un lleó blanc. Primer ara, com es diu aquest animal? Correcte, nois! Aquest és un os formiguer. I com es diu aquest animal? Aquest és un pop gegant del Pacífic. Alex, què és això? Pensava que havíem recollit tots els animals. No ho sé, Lleva. Nois, sóc jo. Us he enganyat. Oh, quina travella! Lleva, Alex, sabíeu que els cocodrils poden dormir amb un ull obert? No, no ho sabia pas. Això és tan divertit. Espero que hàgiu après moltes coses interessants avui. Ajuda! Ajuda! Avui aprendrem sobre insectes. Això és una formiga. Això és una abella. I això és una mantis. És hora de dinar. On han anat tots els insectes? Ajuda, ajuda, ajuda'm, ajuda, ajuda, ajuda. Oh no, el pare necessita la nostra ajuda. Nois, la casa està plena d'insectes. No sé què fer. Està bé, et salvarem.
Necessito amagar-me. Pobre pare. Ens veiem. Nois, hem de salvar la nostra casa dels insectes. Però hem de separar-nos. Anem a recollir tots els insectes. 1, 2, 3, endavant! Segur que aquí hi ha insectes. Espera, has sentit això? Volies menjar totes les meves fruites. Ja t'he trobat. Ei, insecte, sé que estàs aquí. Aquí estàs. Tu volies rentar-te les mans. Volies amagar-te aquí. Necessito revisar aquesta habitació. Potser estàs aquí. Estadi de futbol. No. Crec que he trobat el músic. Aquests no són insectes, són ànecs. Crec que he trobat alguna cosa. No compartiré la meva habitació amb tu. No ets la nostra mascota. Crec que sento alguna cosa. T'he trobat. Quin insecte tan gran! Us trobaré a tots. Quina és aquesta olor? Crec que no encaixes aquí. Déu meu! Aquest insecte és gegant. Com et puc atrapar? Uh-oh.
D'acord. Adeu, suposo. Mira quants insectes hem recollit. Aprenguem més sobre els insectes. Aquest és un escarabat rinoceront. Aquest és un saltamartí. Les seves antenes són més llargues que el seu cosinus. Aquesta és una abella. Té 5 ulls, però no pot veure el color vermell. Aquesta és una mantis. Construïm una torre d'insectes. Molt bé, ara hora d'anar a dormir. Deixa'm anar a buscar-te un llibre per llegir. Queda't aquí. Aquí ve un conte de fades per als meus bebès tauró. Oh no, on són els meus bebès tauró? He de trobar-los. Anem a trobar els taurons. És hora de fer les compres. Primer, necessito trobar ous. Què ve bé després? El següent és carbassa. On és el tomàquet? Aquí el tens. El següent és el plàtan. L'últim és el pebrot verd. Tuau és una cua molt llarga. Pots passar primer. Gràcies. Hola, com puc ajudar-te avui? Molt estrany. Perdona, de Xeixa, has vist algun bebè tauró? Sí, els he vist a la botiga. Gràcies, deixaré això per si de cas. Gràcies per la pista. He de trobar-los. No hi ha ningú aquí. Oh, aquests bebès taurons entremaliats. Bon profit. Oh, gràcies. Que tinguis un bon dia. Sí, tu també. Espera, què? És un tauró amb una aspiradora. Probablement hauria de descansar una mica. Àvia, has vist els meus bebès taurons?
No, estimada, no els he vist. On han anat aquests taurons? Eren aquí, ho puc sentir. Què és això? És una dent de tauró. Sí, aquesta és la meva primera pista. Crec que he vist un tauró. Què és això? És només una bata. Això és la meva imaginació. Què? Sembla divertit. Hauria d'unir-me a ells. Què estàs llegint? La història de la Ventafocs. Es casaran. Ei, no ho espatllis. Ups, ho sento. Ei, puc unir-me a vosaltres. Ja n'he tingut prou d'exercicis. No puc passar d'un nivell. Deixa'm ajudar-te amb això. Això ha estat increïble, gràcies. De res, de res. Què està passant aquí? Estava preocupat per vosaltres. Se suposa que hauríeu d'estar al llit. Ops. Swoops, només ens ho estem passant bé. I van viure feliços per sempre. Això és molt millor. No feu que els vostres pares es preocupin per vosaltres.